Marc Galé, que està emocionat perquè és que ha fet un campionat brutal, s'ha quedat a 3 centèsimes del bronze, 3 marques personals, acabant amb 8,75. No t'ho esperaves, eh? No, la veritat que no. Sí que sabia que venien bé, havien pogut competir poc perquè no van poder baixar a València i sabíem que estaven per de marca, segur, la marca fa 2 anys i sabíem que 80 poc podia estar. La sensació de les semis eliminatòries era marca, però la sensació és encara que falta alguna coseta més i si enganxàvem una bona doncs estaríem 80, intentar baixar, però aquí a fer 75, la veritat que és una marca que no sé si me l'havia plantejat mai. M'he notat molt bé, llàstima l'última he tocat una miqueta, però un carrerón. Ha sigut una cursa sense pressió, havia entrat últim, no tenia res a perdre, havia fet marca, era anar-hi tot i és la recepta. Anar-hi tot, no deixar-te res i Marcón, sí, molt content. I a sobre una de les curses del campionat, perquè aquest temps altres anys era medalla. Sí, a més això, el nivell ara mateix és una bogeria. O sigui, ja el tall a la final, que l'havia marcat jo sent últim, era una bogeria, o sigui, mai s'havia baixat de 90, és un 86, i amb les medalles, això, que són medalles molt cares. És cert que amb la base de la CIE s'havia obert una mica les possibilitats, però tot i així hi havia molta gent, o sigui, tothom tenia millor marca de temporada que jo, tothom tenia millor marca personal que jo, llavors, no puc dir una altra cosa content. Però és quan que has dit, ui, el bronze, però la primera reacció és felicitat absoluta, jo absoluta, una marca que per mi és excepcional, reflexa molts anys de feina darrere, meva, del meu entrenador, molt feliç. I ara a disfrutar-ho, i t'ho mereixes, i no pateixis perquè a l'aire lliure tornaràs a fer-ho bé, segur. Sí. Vinga, a disfrutar-ho. Sí.